Tot el que passa a Barcelona passa per Time Out. Benvinguts al podcast gastronòmic de Time Out. Poseu-vos còmodes i veniu menjats perquè us regalarem uns minuts que no sabíeu que necessitàveu. Com estàs, Andreu? Què tal Sant Jordi? Molt bé, molt estressat. Molt estressat. Estressat perquè pareu màquines. Atenció. Atenció. Ara mateix estic rodejada dels escriptors del moment i no estic parlant de Sala i Martí, ni d'Albert Espinosa, ni de Pilar Rahola. Abans de res, vull felicitar, i ho dic de debò, perquè aquí tenim autèntiques màquines, Enric Gusó, Joel Díaz, Andreu Joanola, juntament amb altres dues persones, que no seria aquí, no cal ni anomenar-les, que han demostrat que d'un programa independent es pot acabar sent el llibre de no ficció més venut per Sant Jordi. És fort, eh? És fort, però... Andreu, que no t'ho acabes de creure, no els teus peus, és molt fort. No he vingut a parlar però ahir d'això, vas estar 83 hores signant llibres, ara no pots ni moure les mans. No puc ni moure, no escriurem 10 anys amb les mans. Com si escrivissis molt a mà, tu també. No escric mai a mà. Dit això, et sembla si et presento a la comensal que tenem avui? Sisplau. En realitat ja he dit el nom. Un plaer tenir avui aquí una persona que ahir estava asseguda al mateix lloc o similar, eh? Sí. No estaves gaire lluny. Joel Díaz, un autèntic rei de la comunicació, forma part del podcast més escoltat en llengua catalana, forma part del podcast amb més Patreons de l'estat espanyol, forma part del llibre més venut de no ficció en català. Només èxits, Joel. No, si rasques una mica començaràs a trobar misèries a punta pala. També s'ha de dir que formes part del minoritari club de presentadors amb dignitat de TV3. En realitat és un club que només ets tu a dins. No, algun més en trobaries, costa. Xavier Grasset, per exemple. Exacte. Veus? Que el tenia l'Andreu pobre al costat. Sí? Utilitzant la seva filla per vendre llibres. Oh, que fort. El podeu trobar de dilluns a divendres de 12 a 1 del migdia a Catalunya Ràdio a l'última hora, i ara ha tornat a ser el comunista per fi els caps de setmana al suplement amb Roger Escapa. La resta del temps que fa no ho sabem, juga a pàdel, crec, amb aquest gamberro, i suposo que descanses una mica perquè el pes de l'èxit de la comunicació pesa molt. És difícil, de Llavors suportar. has de dormir molt. Jo bàsicament dormo. És difícil. Estic dormint entre 9 i 10 hores al dia. No vull fer-vos ràbia, però... Potser seria la recepta de l'èxit, aquesta? Tu em veus a mi a la cara que realment em vagin bé les coses, que no? Doncs ja està. Avui, saps qui ens acompanya? Qui? Hem tret els fogons a la Lena Maria Graner, que és copropietària del restaurant Valor de Barcelona, situat al carrer Déu i Mata. És insultant, i això ho dic de veritat, és insultant lo joveníssima que és, però en poc temps ja s'ha fet un nom entre els millors locals de Barcelona. És la fusió de la gastronomia anglesa amb la catalana i fa pinta que fa un any, o sigui, d'aquí uns anys, 2 anys, 3 anys, que en 2 sigui anys, qualsevol cosa 3 ara, anys, no? aposto que tindrà una estrella Michelin. Hòstia. El restaurant el té amb el seu estimat Ricky, i jo avui vull saber si tenen algun problema o tot és una pel·lícula de Hollywood, perquè m'estic morint d'enveja. És un honor i un plaer tenir l'Helena avui amb nosaltres. Ara parlarem amb ella, però per suposat avui tindrem també recomanació cultural i el Consell de Sommelier per a Dummies, que ens està portant cada mes la Marta Una feinada que està fent. Escolta, va, fetes les presentacions, comencem la cullerada. La Cullerada, un podcast de Time Out cuinat i emplatat per Andrea Gómez i Andreu Joanola. Joel, com estàs? Molt bé. Estàs bé? Gràcies per venir. Content d'estar aquí. Gràcies per venir. No sé si us en recordeu, però jo vaig venir a fer el pilot. El pilot. I que gràcies, o sigui, després veu anar amb aquest pilot a la Time Out i ens van dir que sí. Van dir, vale, voleu fer el programa. Sí, però Joel no el torneu a portar, però els hem convençut que sí. Moltes gràcies. Escolta'm, abans d'anar amb tu, Sí. És que vull comentar una cosa que passa aquest mes de maig, que és que el cap de setmana 20 i 21 de maig, apunta tu el mòbil ara. Treu el mòbil i apunta tu. Ja l'he desbloquejat. 20 i 21 de maig. Hi ha l'esdeveniment gastronòmic més guapo que es fa a Barcelona durant tot l'any, i estic parlant del Time to Eat Fest, organitzat evidentíssimament per qui, Joan? Per Time Out, home, evidentment. Si és d'aquestes persones amb FOMO gastronòmic i estàs agobiadíssim per no poder provar tants restaurants com voldries, cosa que ens passa a l'Andrea i a mi, és perfecte perquè a dins de l'antiga fàbrica Estrella d'Am tindrem 20 cuiners, no 19, Joel, no 21, 20 cuiners fent el seu plat estrella. Estaran, per exemple... que vols dir, vull anar a provar tots els plats de tots els restaurants? Els tens allà. És que ho tens tot allà. Aquí tindrem, per exemple, Rafa Zafra, del Parfeina, Carles Avellán, del Ries Cru, les germanes Cao, del Cao Dim Sum, l'Helena i el Ricky del Valor, el xef dels Dos Pebrots, els Dos Pebrots també. M'agrada molt els Pebrots. La Sofia, que la vam tenir aquí. que la vam tenir. Aviam, tant dissabte com diumenge. Joel, portes obertes des de les 12 del migdia
Carai. fins les 11 de la nit. I no paren, tot no el dia paren de menjant? cuinar. Tota l'estona. Bueno, això Tota és un somni l'estona. fet Tota l'estona. realitat. Tenen bons lavabos, també? Perquè Bons jo lavabos, estic tantes molt hores bons menjant, he d'anar al lavabo. Molt bons lavabos. Molta estrella d'am. L'antiga Molta fàbrica d'am, estrella que és d'am. guapíssima, És el molt lloc maco, és xulíssim. Hi haurà musiqueta. Hi haurà DJs, hi haurà... DJ amable, sonido tupinamba. Digue'm, quan valdrà això, Andreu? Home, això ha de valdre molts diners. L'entrada Això 5 euros. 5 euros I només? després cada plat 6 euros. Però què està passant aquí? O tens una altra opció, Joel, que tu ets Quina? una persona que pot ser l'entrada VIP. Aquesta ni la sabia, l'ha trobat Sí. l'Andreu, perquè l'Andreu, quan veu VIP, veia, mira què posa. Sí. L'entrada VIP és que és molt millor que No, l'entrada jo potser normal. faria ús de l'entrada VIP. No. Ah, no. No, sí. Ah, sí. 35 euros l'entrada VIP. Sí? 35 euros. Això no són diners. I tens per gastar dintre 30 euros. Ah, i els altres 5? Això és l'entrada. És l'entrada. És l'entrada. Però, Perfecte. però amb una cosa afegida, Joel. Sí. Que no has de fer la cua per entrar. Bueno, És fas pas, com a Clar. PortAventura. Com a PortAventura. El tuqui-tuqui splash. Com tu pensaves. Molt bé. Vale, va, doncs ara en sèrio, no, si no aneu a timeout.cat i allà està encara favor, més no, ben mira, explicat del que he fet jo. Estic anant a... 20 i 21 de maig. timeout.cat. No vagis, no vagis. 20 i 21 de maig, va. Comencem ja a parlar de Sí, coses escolta, Joel, gastronòmiques. això m'importa molt de la gent que ve aquí, que és esmorzes? Què has esmorzat avui? Jo esmorzo 2 vegades, Andrea. Em caus bé, perquè Sí. últimament venia gent que no esmorza aquí, em caus bé. Jo em llevo i llavors per poder ingerir el cafè i el posterior cigarro, vale? Sí, és horrible, ja ho sé, però jo he de ser honest. Necessito posar alguna cosa a la panxa perquè Fer base. si no, allò, fer una mica de base. Llavors faig una magdalena, una torradeta, però una cosa mínima només... Torradeta sola, amb oli o res? No, o una mica de formatge, bueno. o una cosa així, o marmelada, vull dir, m'és igual, no tinc preferències amb allò. És només perquè hi hagi coixí pel cafè i pel cigarro. I després... Mig matí? Després, a mig matí, 11. 11, llavors em foto pues, el meu mini de pernil dolç i formatge, Portat o de de casa fuet. o de bar? De bar. Jo sóc una persona de bar, molt de bar. Sí? El que no faig és aquests mejunges de iogurt no sé què, amb llavors de no sé quantos. De chia, no estàs i experimentant. aguacate, i no. Però ho dius amb despreci, eh? Bueno, un despreci. A mi on estigui un bocata. Em dius en castellà, eh? Un bon bocata. Un bon bocata, ho dius en castellà. Bocata de fuet, bocata de truita francesa, m'agrada. La combinació, per exemple, bocata de truita francesa amb Coca-Cola, crec què que és dius, insuperable. Una Coca-Cola a mig matí sempre, no està lleig, No, això. sempre no, Ah. però a vegades em dono aquest homenatge. Però tu ets de Un premi. menú migdia, dius que ets de bar, però ets de menú migdia. Jo soc molt de fer gasto als bars. O sigui, menú migdia. Menú migdia em faig 2 o 3 vegades per setmana, faig Carai, menú migdia. després de Catalunya Ràdio. Sí, Després surto d'allà... Què vindria a ser? Tu fas, per exemple, 2 primers perquè no amplitar, no fas... No, jo faig No em perdones primer. cap, Vaig primer i segon sempre. Postres? Sí, i sempre demano el que més... El que no em faig a casa, vull dir. Clar. Saps què vull dir? Si hi ha, jo que sé, rabo de toro, pues el demano perquè jo a casa meva no em faig rabo de toro. Has tenir bé les venes. Sí. Escolta, com fas les teves celebracions? Per exemple, haver superat a Carles Porta i Xavier Sala i Martí, com es celebra això? Home, això es celebra més aviat més amb alcohol que amb Sí? menjar. No et fas homenatges per menjar? A mi mateix? Sí, bueno, per celebrar alguna Anar a un restaurant. Un ascens de professional... Ah, sí, Què? home. Què? Sí, el que passa és que jo sóc una mica tacanyo. Ja. Llavors jo tendeixo a anar a restaurants que es mouen en la franja dels 30-40 euros per persona. Allà m'hi trobaràs. Que és a Barcelona és unes tapes de braves, Sí, això pot braves. ser. És un homenatge petit. Sí, És un clar, homenatge vull dir- petit, És un homenatge però em petit. fa vertigen gastar més això. Me'n marejo. No, però després parlarem amb una persona que té un restaurant que és més car que això que dius. Però poquet més, Però t'encantarà. Sí. Bueno, T'encantarà. Aviam. Millor experiència d'un restaurant que recordis? Un bon record. hòstia, Un bon record. Un hòstia. dia d'aquells memorables. Una boníssima experiència a taula. Mira, l'últim que recordo així, i en parlo molt, però és que m'agrada molt. Hi ha un restaurant a Porrera, no sé si encara és tan bo, eh? A Porrera, hem sí, marxat? que es diu La Cooperativa de Porrera. Vale. És molt bo. Fan plats Una de cuina. cooperativa, Tradicional? No, es diu La Cooperativa, però vale. és un restaurant de puta Vale. mare, busca'l. És Picant, boníssim. sí, Fan ja. cuina tradicional, tenen un dels millors capipota que Tu el he provat. capipota? Oh, el meu capipota em torna boig. Aquí a Barcelona on es pot menjar un bon Fan- capipota? Al restaurant Sant Tornem-hi. Sant Tornem. Sant Tornem-hi, Carrer? a Avinguda Sarrià, Avinguda Sarrià. abans de creuar A la benzinera, just a la Tarradellas, benzinera. allà davant de la A la benzinera. benzinera. Li vaig Us fer ho cas i vaig recomano. anar i és boníssim, Però És bo. s'ha de trucar, perquè sí? no tenen mai lloc. No tenen mai lloc. I els dijous foten una paella Perquè hi ha espectacular. aquells clients habituals, saps aquella gent Sí, que no que t'escapa com el baixant de Joel. casa? Parroquianos. Parroquianos de Com el Joel. veritat. I escolta'm, una que a tu t'agrada criticar, una mala experiència que dius, no hi tornaré mai aquí. No passa res. mira. Hòstia.
Bueno, mira, tu, és que no digues el nom i digues si no potser l'experiència i ja està. Ens ho quedem amb això. Bueno, jo no dic el nom? Sí, jo, si voleu, dic el nom, Endavant. És un tema posat. En el cas de que surti molt a Time Out, farem un pip. A Barcelona hi ha un lloc que fan sushi, però el restaurant és... No acabes de saber si és discoteca o és restaurant, allò. És dels jocs que li agraden a l'Andreu, Sí, hi ha saps allò? xixà? Sushi, Hi ha lounge, xixà, no sé què, sí. i els preus eren infladíssims i el sushi era una cosa absolutament mediocre i em vaig sentir molt estafat. Escolta, li fem el test, ja test. va. Enric, escolta, anem pel test gastronòmic, tu. El tastet. Joel, Sí, digue'm. tu fas pinta de que tens bastanta ansietat. Sí que tinc ansietat. Que sí? Sí que tinc ansietat. Quan la tens, què menges? Diazepans. Mastacadets. Normalment. Home, No, però què tens menges? ansietat. Què menges? No, si hi ha fuet, soc capaç d'acabar-me'l. Soc capaç d'acabar-me'l. Ni el peles. No el pelo. Ni és que el fuet. peles. Jo el fuet no el pelo. Mossegada? Bueno, Sí, Vale. És per fer més grassa la... És com una Jo cosa... no hi ha res millor que haver anat a viure sola per poder fer això amb el fuet i que ningú vegi les meves dents Les clavades i teves digui dents allà. és un ganivet. Per favor. Anar a viure sol només per poder fer això. Molt bé, és car. Sí. És car. S'ha de vigilar, amb l'ansietat i el menjar, Sí. perquè pots acabar pesant 800 quilos. Quin català o catalana il·lustre també que no hagis anat, perquè té pinta d'estar ben rodejat últimament el Joel. T'agradaria anar a sopar. Viu o mort? Pot ser mort? Pot ser mort, i tant. Català, O catalana. Narcís Montoriol. Narcís Montoriol. Sabeu qui és? No sabeu qui és Narcís Montoriol. El que va inventar el submarino. L'Ictineu i el Nautilus. Clar. Narcís Montoriol és un personatge dels més importants de la història Sí. de Catalunya. Era un senyor que tenia molts interessos diferents. Era polític, era pensador, era socialista utòpic, era enginyer, arquitecte, no sé què, i és un tio que vull dir, era un inventor, saps? Ara ja no hi ha Ja no hi ha aquest tipus de aquesta invenció, no. Era un inventor. Fa pinta que els dos estaríeu esperant que pagui l'altre. Fa una pinta... Igual era un boig, patent del submarí, Sí, segur. Amb Narcís Montoriol aniria. Escolta'm, amb què et bases, això la Marta estarà molt atenta, amb què et bases a l'hora de triar un vi per acompanyar un dinar o un sopar? Sabent l'historial del Joel. Amb què et bases? O sigui, És dius... que jo no en sé gaire de vins, Sí, vale? clar, no, Llavors, sincerament, el que faig... Bueno, primer trio un blanc o negre, vale? Què fas, normal? Què t'agrada més? Ja directament aquí no m'hi fico. A mi m'agrada més el negre, però si és amb una cosa delicada, tipus un peixet, tal, doncs m'agrada més el blanc. I llavors em fixo amb la denominació d'origen, perquè més o menys em faig una idea de si el vi té més poderío o menys. Quin t'agrada a tu? Quina I denominació amb el preu. d'origen vindria a ser? A mi m'agraden els negres potents. poderosos, Montsant, Priorat, Montsant, aquesta Priorat. cosa m'agrada molt a mi, sí. Sí, aprovem? Sí? Aprovem. Sí? Gràcies. Plat de la gastronomia catalana que et mors. El cap i pota. Clar. Cap i pota. El que passa que els callos, vull dir, en realitat no és de la gastronomia catalana, perquè Ja. callos se'n fan a tot arreu d'Espanya, però m'agrada molt el capipota, i m'agrada una cosa que tampoc sé si és de la gastronomia catalana, però a mi el mar i muntanya m'agrada molt, i la meva àvia feia una cosa... Bueno, no, de fet ho feia la meva mare, però ara no sé per què no ho fa, que són els peus de porc amb escamarlans. Em flipa aquest Quina plat. combinació més Déu-n'hi-do, guapa. Déu-n'hi-do, Quina combinació més guapa. Oh. Quin aliment no suportes a tot això? El que dius, aquest sí, això no. Les xutxes. Què dius? En Em semblen general, fastigoses, totes? Però fastigoses. sumo tot. Tota la indústria de la xutxe em sembla... Fastigosa. És que no puc Però ni un entendre caramelet, ni una com la piruleta, gent... res. Un caramel potser sí, però tot el que és allò, les les llengües. les nubes, les llengües, les merdes... Però com podeu menjar això? Però no t'enfadis amb els altres, si és tampoc. plàstic. Que És mira d'aquí plàstic. la Marta, escolta, un respecte És a la gent. horrible, és horrible. Ho trobo Una altra fastigós. pregunta. Quines va. 3 coses li exigeixes a un restaurant? Partint de que, Home, bàsicament, el preu home. ja ho hem vist clar. Home, sí, ja. L'Andreu ja sap que jo, quan vaig a un restaurant, em fixo amb el que jo dic que són les 3 P's. Pes. Les 3 P's són producte, producte i producte. Vale? O sigui, a mi tot l'altre me la pela. Vull dir, Tu producte. em pots tirar el plat al cap, si tu vols. Que si és producte- Pot estar a la taula bruta, que si el producte Producte de és bo... qualitat, estem I, parlant, evidentment, està ben Sí, cuinat. sí, Però, hòstia, a mi Producte. m'interessa el producte. Per això quan vaig a un restaurant d'aquests molt fancy, molt tal, escolta, però però d'on ve? no sé què collons m'estàs donant. No. T'avorreix. Escolta'm, les teves postres preferides. Perquè això és una cosa bastant interessant. És que no perquè la soc gent es molt de perd... dolç, jo. No ets gaire, eh? Però si n'has de Recull de fer- fonteta. El El recull de fonteta. recull. Amb mel bona i nous. M'agrada molt. Mira. Sí, trobo que sí. Si n'hi ha algun Sí, lloc que de cop diguis, exquisit. aquí es menja bé. Això no t'ho sabia. Això no, eh? Això no. A fonteta. A fonteta. normalment. A recull. Fem una última pregunta o no? Últim plat abans de morir? Hòstia. I no diguis capipota, per No favor. puc dir capipota? No, home, Joel, Home, intentem. surt una miqueta d'aquí, eh? Sortir. Doncs mira, m'agradaria... L'últim plat abans de morir, m'agradaria fotre'm uns ous ferrats Ui. amb patates fregides i
xoriço o xistorra, que és una cosa que em feien a casa meva quan anàvem a Galícia, allà a l'aldea, que eren patates nostres, ous de les nostres gallines i xoriço del nostre porc, i per mi és un plat insuperable. Que és la versió econòmica del de Menorca, que és ficar-hi llagosta. Clar. És la versió econòmica, M'agrada que el teu referent sigui amb llagosta. I l'he provat el d'aquest i m'agrada més la versió de la ja m'ho xistorra imaginava. Home, li dona més gust, això segur. Gust segur. I et deu repetir 3 dies. I l'oli del xoriço, la xistorra allà barrejant. Tornar a berenar xistorra, és perfecte. 3 dies. Tu creus que és bon cuiner, el Joan, o no? Tinc dubtes, T'equivoques. Tinc certa sensibilitat. Ets bon cuiner? Sensibilitat. Domino 4 principis de la cuina amb els quals Quins em sé serien els 4 desenvolupar. principis? Doncs els temps de cocció bàsics de cada cosa i el sofregit i no sé fer 4 coses que em permeten inventar una mica i jo amb això ja tiro. Tu inventes, eh? Bueno, invento. És d'aquests Amb el que tens a la nevera fas. Vas provant i vas tirant. Sí, però vull dir, a veure, no tinc molta varietat de recursos, però sé fer-me una base, diguéssim, a partir de la qual doncs, ja posar-hi 4 hidratos i 4 proteïnes i amb allò ja tiro milles i bé. Però si vinguéssim, per exemple, l'Andrea i jo a casa Sí, que teva, segur que l'Andreu ja hi ha estat. Aleshores faria una truita de patates, segurament. Un moment, vam tenir el Rafael aquí, eh? Bueno, és que jo m'he basat una mica en la tècnica del Rafael per fer la truita de patates. És el teu mestre? Sí, jo sempre havia fet la truita de patates... M'estic enrotllant molt. No, tira. Vale, jo sempre havia fet la truita de patates d'una manera que és com m'havia ensenyat la meva mare, no? Que és amb la patata, diguéssim, bastant fregida i llavors barrejada amb l'ou, però no, sense trencar les fibres de la patata. O sigui, com molt separat l'ou de la patata, llavors et queda una truita de patata que és molt bona, que és amb l'ou líquid, no? I la patata com separada, i llavors allò està sucós. Llavors vaig veure que el Rafael aquest fa una altra cosa, que és com pujar molt la patata i després deixar molta estona reposar l'ou amb la patata i la ceba abans de fer la truita. I això, la patata s'impregna molt de l'ou, et queda més aviat com una pastarada. Sí. Però allò et permet farcir la truita i jugar a ser Déu. I llavors li pots fotre allà... Què farceixes tu? Què? Hòstia, l'última vegada li vaig fotre un taco enorme de cabrales. Què dius? Uah. Vas ficar... I era bona? Era menjable? Deliciosa, tio. Bueno, t'ha d'agradar el cabrales. Clar, no, clar. Haig de dir que s'ha de tenir art, eh? O sigui, vaig intentar fer la recepta que ens va explicar aquí el Rafael de la truita, vaig tirar mitja truita a les escombraries. Què dius? Vull dir, s'ha de saber cuidar. Cuinar. A mi em va passar que vaig ficar les mides de sempre, com que vaig butxar 1 hora i quart, jo vaig arribar, em va quedar una truita... Petitíssima. Em va quedar res. He de ficar el doble del que normalment... I la proporció ou-patata canvia. Normalment tu poses bastant... O sigui, per exemple, ara potser m'estic aquí flipant, però normalment la gent posa més ous que patates, no? A la truita. Sí. Però perquè et quedi així una mica més pastoseta com la fa aquest home, pràcticament has de posar el mateix número d'ous que de patates. Per tant, ens faries una truita de patates i alguna més. Sí. I després... Una bossa d'amanida oberta. Un iceberg, allà. No, home. No, què més us podria fer, hòstia? M'has dit que cuinant saps. Bueno, les albergínies farcides també us faria. Sí? Sí, perquè a mi em surt molt bé el ragú, llavors utilitzo el ragú per tot. I? Llavors li foto allà el taco de ragú amb l'albergínia a dins. I és maco de presentar, més a més. Una mica gratinat i és maco de presentar. Sí. Compensat, està molt bé. És pesat, és un menjar pesat. Sí, no, a mi a casa meva no vingués a menjar I amanida. I un Montsant negre. I un Montsant negre. Sort que anem nosaltres a cases de la gent i no han de venir a casa nostra, que ja et dic, jo no hagués superat això. Però durant el dia, per exemple, per sopar avui, què et faràs? Avui segurament em faré una bossa d'aquestes que ja tenen el bròquil tallat, que és una cosa que s'ha de ser gandul per això, però bueno, fan unes bosses que ja són les flores del bròcoli, llavors les fots 5 minuts al microones, es fan al vapor, i allò amb una mica d'oli i sal, una patata bullida... Per dinar capipota, però per sopar el que vindria... És que jo allò d'esmorzar com un tal i no sé què. Fas aquest equilibri. Sí. Tenim més coses? Tenir èxit és molt dur, Sí, noia. És duríssim. S'ha de cuidar la línia. Sabries dir quins productes de temporada són ara al mes de maig? Tinc bones notícies, Tinc bones notícies. Home, ja per fi arriben a bon temps. És que això quedarà fatal, perquè no sé puta idea de les temporades. Però vas al mercat, tu preguntes i quedes la mar de bé, Què pot haver-hi ara de temporada? Venen coses bones. Home, tomàquet, per exemple, comença a ser l'època del tomàquet. Els primers. Està mirant a la xef, perquè li xivi coses. Està mirant a la xef, és tremenda. El mató. Carbassó, ha dit. Carbassó. Estava intentant llegir els llavis i no... Ai, ha dit Carbassó. Clar, ara has passat un mal moment. Ara estic passant vergonya. Ara has passat un mal moment. Escolta, anem pel plat fort. Sisplau. El plat fort.
Tinc bones notícies, Andreu. és que ja era Tinc hora. bones notícies. Estem a la porta d'entrada de l'estiu Sí. i això vol dir que estem deixant les coses avorrides enrere, Com el bròquil del Joel. també pel que fa al menjar, exacte. És època de productes de temporada amb molta aigua, com bé deia el Joel, que en realitat li ha xivat l'Helena. Sí. És que hi ha hortalisses, però que tenen molta aigua. Són els pebrots verds i el carbassó. Jo no ho sabia, això ho he trobat buscant a Google, que el carbassó és 95% d'aigua. Vol Què dir dius? que amb el carbassó t'hidrates. Com nosaltres, pràcticament. La truita farcida ens la podries haver fet de carbassó. Sí. Mira, perfecta per ara, No, pel home, mes de però maig. llavors la truiteta la faig de carbassó directament, ja n'hi poso la patata, també, no? Vale. També. I arriben, atenció, Què arriba? l'albercoc i les nectarines. Home, ja L'albercoc comencem. és de les meves fruites preferides. Quina és la teva fruita preferida? A mi m'agrada molt la cirera perquè, a part de que té un bon gust, Cirera no s'ha de m'agrada. pelar, no s'ha de fer res previ, i m'agrada molt la síndria, que això ja em porta molts problemes. Jo m'he tallat molts cops tallant síndria. I quan surten d'aquestes una mica sorroses, quin perill, aquestes síndries. Per això jo sempre vaig a per les cireres, que estan a uns preus, bueno, Ui, mare meva, les Pràcticament. Albercoc, cireres. què, bé, Joel? M'agrada més la nectarina, sincerament. Ah, mira, perfecte. Sincerament, sí. apuntem-ho. Perfecte. Qui treballa en producte de temporada i de qualitat, com per exemple bunyol d'anguila fumada o bacallà amb pastanagues de primavera, són l'Helena Maria Graner i el Ricky Smith. Són un duo de xefs del restaurant Való, prop de l'illa Diagonal. Ja ens avisa el Ricard Martín de Time Out que Való no és cap referència futbolística, vale? Us relaxeu, Vale. no li feu D'acord. preguntes de futbol, Vale. sinó que és una contracció de Barcelona i Londres, ciutat natals d'ambdós xefs, i ha estat escollit per Time Out com un dels 50 millors restaurants de Barcelona pels seus 2 menús degustació que tenen. No hi ha carta. No hi ha carta. Perfecte pels indecisos, perquè tu vas allà i no has d'escollir, t'has de deixar Això, emportar. a mi em va molt bé, això. Sí. Maridatge, menú Sí, ho degustació, agraeixo molt. menú migdia, i tenim avui amb nosaltres a la xef, l'Helena Maria Graner. Hola, què Benvinguda. tal? Merci, moltes gràcies per convidar-me. Ets joveníssima. Si és que anava a dir, és que és joveníssima. jove, però és que encara quan la veus, espero que això, si ens esteu escoltant a Spotify, aneu després a YouTube YouTube a comprovar-ho, i veieu perquè, que és joveníssima. nena, ets molt jove. Bueno, 27. Bueno, diu. Bueno, té un 27. restaurant. Ah, és veritat, escollit tampoc millor ets tan restaurant. jove, dona. 27 Escolta'm anys. una cosa. Ara, per què ets tan jove i és molt fàcil de respondre, no? D'on et ve això d'aquest amor per la cuina que amb 27 anys ja tinguis aquest local? Bueno, de fet va venir una mica com per sort, per així dir-ho. Jo era molt bona en el col·le, la veritat és aquesta. Llavors, no se'm dona molt bé el que són seguir regles o estar molt de rato sentada en un lloc, etc. No se'm dona bé. Llavors no sabia gaire què fer. Un cop vaig acabar l'ESO i just en el col·le on jo estava feien com un curset de cuina així com per després fer un grau mig o un grau superior o el que tu volguessis. I vaig dir, mira, saps què? Doncs ho provo sin más, sense dir això serà el meu o sin saber nada, dije, bueno. I res, vaig entrar, em va agradar bastant, vaig fer després un grau mig i ja em vaig començar a enamorar. Em vaig ficar a treballar, després vaig viatjar a Londres i ja vaig començar a entrar tot dins d'aquest món i em va encantar i m'hi he quedat. Perquè allà a Londres és on coneixes la teva parella, que ara mateix Sí. és amb qui tens obert el restaurant. restaurant, sí. Quin era el restaurant de Londres? Nosaltres vam estar treballant a la Chapelle de Galvin, que és una estrella Michelin. Allà, de fet, és on ens vam conèixer. Jo vaig entrar, també et dic una cosa, sense parlar ni pava l'anglès. O sigui, a mi em deien pil de carrots, no? Pela les zanahòries. I jo, què? Saps? Clar. I allà fent-m'ho ensenyar. I jo, bueno, vale, dient aquí no surto mai de pelar patates o de... Jo ja tenia aquí el meu curs, ja hi havia treballat, però clar, quan em vaig mudar allà i no parlava ni pava l'anglès... Era un estagier clàssic de fer les coses més petites, i jo deia, bueno, ja veurem això com surt, no? Perquè jo el meu plan igualment era anar-me en 9 mesos a aprendre anglès, vull dir... Tot va canviar bastant, però bueno, vaig anar aprenent anglès, vaig començar a pujar de nivell, vaig estar bé en diferents restaurants, després me'n vaig anar al The Square, que també és així gastronòmic, i allà ja vaig fer bastants amics, ja vaig començar a socialitzar La Londres guapa, allà. Allà hi ha la Londres guapa. I res, llavors, doncs, bueno, vaig amb el Ricky i tal, que és la meva parella, doncs ja em vaig quedar allà vivint un temps, i després jo trobava a faltar també aquí, la família, una mica. L'has convençut, diguem, per venir aquí a Barcelona. Sí, és el meu souvenir, per Molt bona així dir. El meu souvenir? M'agrada molt, és el meu souvenir. Però, No, però la veritat que ens vam encaixar molt bé, tant ell i jo com a personalitat, ens entenem bastant bé, llavors, doncs, vulguis o no, mira, van així. Ell també volia viatjar a un altre país i veure també que se cocia, no? Sí. I bueno, va sortir l'oportunitat de Való, perquè tampoc ens volíem quedar a Barcelona. Jo, de fet, només volia venir un any. tot ve de rebot a la teva vida, eh? Sí. Tot ve de rebot, estic. Però és que m'agrada viure així, T'agrada viure així, Uau. sense, vale, improvisant tot el dia. M'agrada improvisar. Vale, M'agrada però Així ara- et surten les coses, Sí, a vegades quan improvises. Però ara tens un bon transatlàntic, eh? Ara Ara sí. no pots improvisar gaire.
També et dic que quan em vaig donar compte del que tenia, em va fer una mica de... Era tard, Era ja tard. Ansietat, i vaig dir, bueno, no passa nada, pa'lante. Perquè jo he llegit que el que primer volíeu agafar era com un restaurant de tapes una miqueta així més desenfadades, que es diu així, però us va sortir l'oportunitat, no?, d'agafar aquest local que ja estava obert. No estava obert. Bueno, vull dir que ja hi havia un restaurant previ. Antigament sí, però un cop el vam agafar vam veure que la llicència i tot estava allò que no s'aguantava per enlloc. Però bueno, és igual, pico pala, i al final quan va estar acabat sí que ens hem quedat així el Ric i jo, no? Com dins de la sala, allò buit, sense ni una taula. T'has vist lo gran que és això? Tot això seran comensals, no? Aquí s'ha d'omplir molta gent, saps? M'agrada molt perquè això normalment ho penses abans. No quan tens tota la inversió dels diners i dir, has vist que gran que és? No, però vull dir, sí que t'ho vas imaginant, òbviament, perquè ho estàs construint, però sí que arriba un punt que dius, buah, és que... Bueno, jo què sé, és gran, és real. Fa respecte. I per a qui no conegui Valor, com definiries la vostra cuina? Perquè arribeu allà i ja veieu clar que fareu un menú degustació, quin tipus de plats fareu? Aviam, Valor jo ho consideraria bastant, sí que és una mica alta cuina, perquè sí que sempre intentem trucar bé el producte, intentem no desperdiciar res, intentem sempre que el client estigui el més satisfet possible, no? I sempre demostrar tècniques i tal, però sí que és veritat que és un lloc on vas a menjar, és a dir, un plat de peix és un plat de peix, prou. No invents. No hi ha esferificacions estranyes. No, exacte, no fem això. Sí que és veritat que fiquem alguna que altra tècnica que home, que sí que denota una miqueta més de nivell, per així dir-ho, no? Però un plat de peix és un plat de peix, això sempre hem tingut clar des del dia 1, és a dir, sí que ens agrada experimentar i sí que ens agrada que tampoc estiguem com dins d'una caixa dient no pots sortir d'aquí, no? Però un lluç és un lluç i és bo perquè és un lluç. Llavors, això és el que sempre intentem mantenir una mica i encara que després tu puguis ficar una emulsió de no sé què o alguna cosa així, però el lluç és el lluç i si és el principal és el principal i cuina el bé i ja per si sol ja parlarà el plat. Joel està molt d'acord amb això. No, perquè és les 3 P's, producte i producte. Una cosa, perquè jo informat m'he vist que és una fusió, no?, de cuina anglesa. Sí. Des d'aquí tenim una visió de la cuina anglesa molt dolenta. Molt dolenta. Sí, poc més, molt jo no dolenta. conec res més. Què té la cuina anglesa que... O sigui... Doncs mira, la cuina anglesa toca molt al mar Atlàntic. Llavors, el peix normalment ja és diferent. Per exemple, aquí a Espanya, anem a parlar del sud, poder perquè s'entengui de forma una miqueta més clara, per així dir-ho. En el sud es menja molt el que és el pescadí, és a dir, peix petit, normalment. Petit de tamany, frito, tal, no sé què. A Anglaterra normalment s'utilitza més peix gran. Llavors, per aquí hem tirat bastant també, és a dir, el producte que intentem aconseguir producte que es vengui allà, o que allà es comercialitzi molt, o que es cuini molt, i llavors l'intentem traspassar una mica amb les tècniques d'aquí. Si no podem fer-ho així, doncs una mica, per exemple, també el que es fa molt a Londres són els ferments, els encurtits, tot això. Llavors intentem sempre posar-ho una miqueta a la nostra cuina, intentem sempre tenir-ho present. Per exemple, aquí la caballa és un peix que tothom coneix, però que no es comercialitza com una sardina o com, no sé, un altre peix més, no? Llavors sempre hem intentat o tenir-lo carta, intentem sempre tocar una mica aquest tipus d'ingredients i intentar sempre tocar diferents tècniques que s'utilitzen més allà, encara que vulguis o no, aviam. Mediterrani, Anglaterra no està tan lluny, no? Sí, però per exemple allà l'oli d'oliva no l'utilitzen. No, de fet nosaltres servim pa amb mantega. Pa amb mantega. Òbviament, si tu no pots menjar làctic, doncs et donaré oli d'oliva, no passa res. Però sí que, per exemple, en la degustació, que entra dintre el pa... Sí, ho he vist que formava part com del recorregut, no és que sigui en una part. No, és que de fet utilitzem un pa fet de massa mare, de pagès rodó, però el servim amb mantega. Sempre surt bé. Mantega salada amb Maldon, Maldon surt allà d'Anglaterra, però és una sal, òbviament, que tothom coneix i que pots trobar perfectament al supermercat, no? Però sí que intentem això, no? Que si fiques un pa, que sigui un pa bo i que sigui un pa que sigui gran, en el sentit gran, que no et quedis amb gana, que si tu vols una ració... Això al Joel li interessa. A tu no t'agrada sortir als llocs amb gana? No, em molesta moltíssim. Et molesta. Sobretot si em gasto quartos. És una cosa que em sembla... molesta. Llavors, la millor opció quina és? Hi ha 3 menús. Tenim el menú migdia, tenim el menú Valor i el menú degustació. I el menú degustació. Tant el Valor com el degustació són tots dos menús degustació. Però sí que és cert que el Valor és més curtet, podria ser una mica més diari, per així dir-ho, i el degustació, si vols venir a celebrar una mica més, o si dius, mira, no, és que jo estic amb els amics aquí i volem menjar més, doncs perfecte. Quants plats entren en el menú degustació? En el degustació entren 13, comptant pa. Home! Comptant pa. Vale. 12, posa-li. 12 més el pa. Exacte. I en el Valor entren 7, sense comptar el pa.
I per què opteu pel menú sense obrir cartes? És una decisió que teniu clara des del principi? No, de fet, aviam, sí que és el que a nosaltres ens agrada, perquè pensem que així tenim més possibilitat nosaltres. Primer, en les comandes és més fàcil per nosaltres, per lo que tens que demanar. Vull dir, sempre hem volgut ni tenir que congelar molt, ni tenir que, és a dir, no volem tirar, però jo tampoc vull servir menjar ni congelat, ni menjar que no és fresc, ni menjar... Llavors, nosaltres per demanar és molt més fàcil si tenim menús tancats. Després també, com que toquem bastantes tècniques i cada plat comporta bastant de treball darrere, si jo tinc que tenir 10 plats de segon, per dir-t'ho així, tinc que tenir 3 cuiners més per fer-ho. Llavors, per intentar també mantenir el preu, preu baix pel client, amb tota la inflació que està havent-hi, i perquè és el nostre segon any i perquè estem aquí intentant una mica a veure què passa, doncs hem optat per aquesta opció, per així també poder oferir alguna que sigui més, que es pugui aconseguir més fàcilment, no? Que no et costi un ull de la cara. I no, jo em pregunto, si no teniu una carta darrere, quan algú diu, hòstia, això a mi no m'agrada o això soc intolerant o no sé què, no ho canviem. Tens recursos per... Tenim recursos, perquè de fet també tenim el menú migdia, que també, òbviament, podem adaptar-lo una mica. I després, normalment, sempre ens diuen les al·lèrgies abans. De fet, per això jo sempre recomano, si vas a un lloc una miqueta que té menús tancats o així, sempre ho diguis abans, perquè dones temps a la cuina, perquè si no, a vegades tenim que crear des de zero en el moment. I no és el mateix. Perquè encara que jo fiqui el 100% meu, no ho tens tot. A veure, no puc pensar. Estàs allà amb la gòbia. Que al menú migdia sí que es poden escollir 3 plats i 3 plats. És que he vist, avui hi havia noche con guisantes i queso parmesano, escolta. Vale? Increïble, boníssim. Una cosa, vosaltres esteu al Time to Eat Fest, que és aquest festival que jo he comentat de Time Out, que el Joel s'ha apuntat al 20 i 21. Sí. Què aniràs tu, dissabte o diumenge? Diumenge, segurament. Diumenge aniràs, I fas la vedella dels Pirineus catalans embolicada amb ceba. Correcte, és un plat de 10, o sigui que us el recomano. Però aquest està al menú degustació? Aquest el teníem antigament en el menú degustació, era l'últim plat, és el plat estrella. Embolicada amb ceba. Sí, o sigui, el que fem és cuinem la ceba a baixa temperatura, la ceba la tallem a la meitat, llavors ja et queda com si fos, com una càpsula, no? Per així dir-ho. Això ho cuinem a baixa temperatura, llavors després les buidem, traiem els pètals de les cebes i allò ho farcim de ceba com estofada, de carn estofada. Aquesta, igualment fem una lionesa, que és com una ceba confitada per moltes hores, i això ho barregem perquè no sigui tot tan càrnic, però amb espècies i tot, la veritat queda... I això és el que servireu allà, un senyor plat. Allò, servireu això, Exactament. I per 6 euros pots tenir aquest plataco. Això és no, és que ja estic esperant que arribi el 21 de maig. Cada quan canvieu el menú? Perquè si dius que aquest plat estava ara i ja no, el aneu adaptant al producte de temporada. Clar, com que només tenim menús tancats, i hi ha molta gent que ve bastant sovint. Sí, teniu clients fidels, Això bona senyal. Clar, sí, llavors, doncs, clar, hem d'estar canviant, perquè si no, s'avorreixen. Llavors, sempre anem amb temporades, 100% canvia, tot el menú, i després, durant el transcurs dels 3 mesos, que pot ser una temporada, més o menys, doncs anem fent canvis. El menú migdia sí que canvia molt més, òbviament, però tampoc tenim que cada mes o cada setmana canvia tot. No és un dia concret. Ara, quin seria ara mateix el plat estrella del menú degustació? Doncs mira, és un nuc que hem de ficar, però que està encantant. Si et dic la veritat, jo tenia moltíssima por de ficar-lo. El que fem és agafem unes vieires, és el primer plat del menú valor. És el primer plat del menú valor, és a dir, és un plat més o menys petit, perquè després t'hi venen altres 6. I el menú degustació està per al mig, més o menys. Agafem unes vieires, fresques, bones, grans, i ens les emboliquem amb una massa que fem amb malta. Malta és el que es fa a la cervesa, que és torrada, dona un sabor bastant intens, i amb sal, es fa una massa amb allò i llavors emboliquem les vieires. I així les coem. Després amb aquesta massa ho presentem a la taula i el cambrer té un plat a davant, o sigui que també dona com molt joc, i li fiquem com una sorra de llet torrada. Llet torrada. Clar, estem descobrint d'ingredients. Sí, jo estic ara ja. I fiquem una maionesa de wasabi. Mamà. Després fiquem dos puntets, perquè doni una miqueta el toc cítric, de gel de llimona. Llavors t'emplaten les 2 vieires i et fiquen una salsa de cafè. Clar, és un plat... Sí, de fet es fa amb licor de cafè. És un plat que a mi em va fer molta por ficar-lo a carta perquè vaig pensar, és diferent. És atrevit. Hi ha massa sabors. És atrevit. De qui va ser idea, això? Meva. Això va ser idea teva i et feia por, tu, Molt bé. Com se't va acudir fer això? Això és terrible. En realitat va ser molt gràcies a això, perquè jo sabia que volia cuinar així les vieires i les volia vendre
però no sabia tampoc com acompanyar, no sabia gaire com posar-les, no exacte. potser? I ens faltava, al restaurant ens faltava, em sembla que lejía, no sé, algú de neteja. Jo vaig dir, mira, me'n vaig a aquest descans, que nosaltres fem dinar i sopar, llavors tenim 2 horetes. Dic, doncs me'n vaig al macro, compro el que tinc que comprar de neteja, i si veig algú, doncs ja m'inspiro. Doncs anant cap a caixes, perquè no vaig veure res, vas per la secció d'alcohols. I vaig veure el licor de cafè, licor crema de cafè, que té un color així com de cafè en llet. Sí, com un Baileys, Sí, i no em preguntis per què, però jo vaig dir, jo provarem això, fa com que el color em cau aquí, no sé. I ho vaig provar i, bueno, després ho vaig canviar perquè no vaig ficar el licor de crema de cafè, sinó el licor de cafè. Vale. Però així, total, que els vaig donar de provar els cambrers. I els cambrers tots, buah, que bueno, que tal, no sé què. Però jo tenia por, deixo provar el Riqui, perquè els menús fem 50-50, o molts plats junts, vale? I el Riqui diu, no m'acaba, no m'agrada. I jo ja dic, buah, vale, ja està, doncs no, fa por. Això us ho respecteu, això? Sí. Això us ho respecteu, Sí, home, per exemple, si jo estic 100% segura que m'agrada, no? I et diu que no, què? Ni Riqui ni hòsties, no? Vale. Ni London ni nada. No. Dic, bueno, Bueno, Riqui. fiquem una setmana i provem-ho, no? Clar. Però aquest, doncs no sé, com que jo sabia que era una miqueta així més complicat, més diferents sabors, més tal, dic, bueno, no sé. Doncs el fico carta i tothom, és que va ser immediat el millor plat del menú. És increïble, és increïble. Pues I tu mirant el Riqui de reull allà com... El Riqui? No, el Riqui diu, no, clar, veus, diu que és que jo... A mi em pot no agradar alguna cosa, i molts cops és per gustos. Riqui, una abraçada, si ens estàs escoltant des d'aquí. T'estimem. Una abraçada. Segur que n'has fet algun tu també, que està Sí, perquè això funcionant. de ser un duo darrere els fogons, com ho porteu? Com us repartiu les tasques? No, realment molt bé. Sí que també no et mentiré, no? Sí que hem tingut alguna rifirrafe. amb els nervis. Evidentment. Que he dit, me'n vaig a fumar fora un cigarret. Me'n vaig a anar un altre cop, adéu. Però no, bueno, portem bé. O sigui, al final i al cabo, tots tenim baixons i pujons. Sí. Però, perdona'm, però jo, segons tinc entès, fins on jo sé, a la cuina, en principi, hi ha un xef. O sigui, hi ha una... Qui mana? Vull dir, perquè a la cuina mana una persona. Per exemple. No poden manar 2. No, per exemple, nosaltres, però bueno, per començar no tenim un equip molt gran. Vale. Llavors, jo sempre intento, amb tot l'equip que jo pugui tenir, tant de sala com de cuina, com el que frega, com el que fa això, o sigui, sempre intento portar-me bé, perquè jo penso, mira, són moltes hores, jo, a mi em dona igual si jo sóc la jefa, la que limpia, o sigui, tu sempre ets amable i respecta la gent i porta't bé, perquè al fin i al cabo, oye, som un equip, no? Sí. I has estat pelant pastanagues a l'O3. Exacte. Clar. No, i a més, clar, és que és així, o sigui, tots hem començat per baix, tots pugem, tots saps? Llavors, jo sempre intento tenir aquest ambient amb el meu equip. Vale. Llavors, el que sempre intento és, durant el servei, per exemple, si jo estic en el passe, mano jo. Però no mano jo com per sobre teu, encara que siguis un cambrer o no, o sigui, sempre escolta, és un equip. Sí. Hi ha gent que té altres necessitats. Durant la preparació i tot això, doncs sempre és una mica, ho parlem o tal. Si potser tinc un treballador i li va preguntar a algú al Riqui i el Riqui diu no és així, doncs jo ho respecto, vull dir... No, intentem sempre portar-ho bé, no? Vale. No busquis... No, ho veig una potencial font de conflicte. Que jo he comentat al principi. Aneu a buscar l'estrella o no? Això és una pregunta una mica trampa. No? Perquè, no, és difícil de contestar, diré perquè m'encantaria, no? Perquè jo crec que quasi cada cuiner que té un restaurant diu, jolín, no? Arribar al top és el millor que pot passar-te. Però sí que és cert que demana molt. Comporta moltes coses i principalment una inversió. Per què? Amb què, per exemple? Per exemple, jo crec que necessitaríem algun cuiner més. Vale. No? Llavors, saps? Poder algun cambrer més, també. Però, per exemple, per local... No, jo crec sincerament, vull esperar, no?, que algun dia, no et dic ni aquest any, ni el que ve, ni el pròxim, vull dir, no ho sé, però sí que algun dia crec que m'agradaria aconseguir-la i lluitaré per això. I de totes maneres, independentment vingui o no, jo penso que jo sempre donaré el 100% meu. O sigui, independentment, no? Independentment. Ojalà tenir-la, ojalà. Però vull dir que la busques, per exemple, el Sant Tornem-hi, que tu comentaves del Capipota, no busca un... No la busca tampoc. No la busca. Però tu estaves dient llavors que hi ha com uns estàndards mínims sense els quals no pots tenir una estrella Michelin, no? Jo penso que sí, a veure, és tot bastant sagratisme, també et dic, vull dir, jo tampoc et puc dir ara quina és la receta, no? Perquè hi havia un lloc a Tòquio que també és una paradeta al meitat del metro, que també a vegades és com, bueno, li dones perquè dones. Jo no et sabria dir ara, no, és que tens que fer això per aconseguir-la, no? Però esteu enfocats a això, una mica. Estem enfocats a l'alta gastronomia. També et diré perquè a mi m'encanta anar a menjar a aquests llocs. Sí, m'encanta. És el que tu t'agrada consumir. Exacte. Quina recomanaries d'alta gastronomia d'aquí a Barcelona? A mi m'agrada molt el Caelis. El Caelis. Epa!
Agafa mòbil i apunta, tu. Aquest m'agrada, amb C. Amb C, Kaelis? A mi m'agrada molt aquell. Kaelis. Via Laietana. Exactament. Ah, ja estem de apuntem-lo. l'hotel aquell dels ulls, no sé el nom. Sí. Apuntem-ho, Kaelis. Primer baló, i Primer. després del baló anem a Kaelis. Escolta, ho hem dit abans de... Ojla, es diu Hotel Ojla. Sí, Ojla, sí. Amb H, no? És que de cop em pensava que havies agafat un ictus. Ojla. Perquè abans ho hem dit, que sí que sou joves. Jo no sé com ho viviu, el fet d'aquest reconeixement que teniu. No heu estat escollit per Time Out com a xef revelació. Està escollit com a porteu res molt poc i sou un dels millors restaurants de Barcelona. I acabeu d'arribar de Londres. No sé com us ha rebut, si noteu la competència, que us mirin d'alguna manera. Mira, o sigui, personalment, moralment, no? Ara vaig obrir-me, no? Però moralment ha sigut una muntanya russa literal de sentiments, perquè quan vam obrir, el primer mes, primers 2 mesos, va anar molt bé. Després ens vam juntar amb el The Fork, el tenedor, sí. i vam fer una promoció del 50%, acabàvem d'obrir... Ja, per donar-vos a conèixer una mica. Bueno, va anar molt bé. S'acaba això, 0 feina. Ostres. I suposo que és normal. Sí, suposo, perquè jo ara ho veig a l'any i mig viscut, per dir-t'ho així, i jo ara ho veig com dir, bueno, relax, no? Tot va al seu Però ritme. t'espantes, no? Clar. Però tu penses, jo 26 anys tenia, jo dic, i ara què fa? Vull dir, clar, què fa? No, m'ho preparat i si no serveixo... Exacte, què fa? No? I bueno, vas tenir paciència. Vas tenir dies de cap client? Sí. Sí? I jo suposo que també en tindré més. No perquè dir baixaré, no? No, perquè penso que és normal. Clar. O sigui... I més en un restaurant d'aquest tipus. En un restaurant que queda al carrer Déu i Mata. Tu has d'obrir. Si tu no tens cap reserva, tu obres. I tens preparat tot per fer el menú, tu tens preparat. Tot. Llavors, clar, moralment, ara poder soc més forta, estic dient que fa un any, no? Que vull dir que tampoc és que sigui aquí, però moralment jo m'ho prenia com dir, què fa? No, pues tenco com molt dramàtic tot, Sí, no, clar. Molt normal. Clar, i jo, pues tenco, i què faig amb aquí? Repensem, no, el model de restaurant. Tot. De fet, et diré una cosa, que això... Bueno, no sé si l'hauria de dir, però la diré. No, perquè ja fa... Que el Riqui no escolti ara, per si un cas. No. De fet, va anar tan malament en una època que jo vaig dir, jo no penso tancar Való amb tot el sacrifici que he ficat aquí dintre, i vam obrir una dark kitchen dins de Való per vendre a Globo, que venia amb hamburgueses. I vam crear tot un branding nou d'una segona marca, que a la que vam començar amb el màrqueting pagat, no? Va començar a anar bé Való. Que fort. I la vam deixar anar. I de fet encara tinc targetes allà. I per què una cosa aquesta? suma l'altra? No. Jo vaig pensar, jo tinc que fer diners per mantenir Való. I tinc que fer alguna cosa que a mi no em comporti diners. Perquè no tinc diners si no em ve gent. I jo, per salvar Való, després de tot el que d'esto, pues vaig dir, jo creo que esta marca, i jo venc hamburgueses a Globo, i com que jo em dic Lena Maria Grané. Való existeix gràcies a unes hamburgueses, és fort, No, jo el que flipo és amb els ovaris que tens. No. Valenta i decidida, Bueno, i aguantar, no? I resistir, perquè... Exacte, aguantar, perquè, de fet, a mi em dius això i penso, no. Però en aquell moment tu ho vas fent, perquè jo al final... Has de sobreviure. Escolta'm una cosa, carta de vins, com la tens? Bé. Sí? La tens bé? La tinc bé. Vins d'on podem trobar? Catalunya, sobretot. Catalunya, sobretot, Catalunya, sobretot. La Marta ja t'està aplaudint perquè anem pel Consell del Sommelier. Molt bé. Vi a taula. Bueno, és que tornem a tenir la Marta, que és un luxe, de vi i companyia, hi ha dos is, vi i companyia. Ja ho he entès, Andreu. Vale, però hi ha gent que ens escolta que a vegades els hi costa una miqueta més. Està creant gràcies a la Marta, està creant una sèrie de pedants del món del vi. Sí! Oients de la cullerada que arriben i diuen, perdona, a la carta de l'hora ens fa donar que la Marta ens ha parlat... Tens vi català, sisplau. Vi català. Avui què tenim? És el que estem creant. Mireu, avui porto a vinc a desmentir alguns mites que es diuen sobre el vi, que es creuen que són mentida i que tenia ganes de fer-ho perquè crec que són bastant perillosos si ens creiem aquestes falses veritats, no? Llavors, diré 3 i si em dóna temps diré 4. Vale. Vale, primer de tot, el vi negre es veu a temperatura ambient. Mentida. Ah, sí?
Totalment. no. Mentida, perquè clar, què passa? Depèn de quina temperatura sigui, la temperatura ambient, Clar, el meu atemptat tinc pot 42 ser, graus. o sigui, Sí, catàstrofe total, perquè clar, no és el mateix prendre't un vi negre al nord de França que un vi negre a ple agost a Barcelona. Sí. No? No, clar, ambient de quin? Clar, De quin O a ambient? Sevilla de Clar, Per tant, a Manresa, quina clar. temperatura d'estar el vi negre? Llavors, el vi negre es pren entre 12 a 18 graus. Més fresquet, si és un vi negre lleuger, allò un vi negre jove, fàcil, no sé què, si tens un Ribera del Duero, És que sabe a camarada. podem A mi m'agrada córrer, el Duero. doncs amb una mica més de temperatura. Però vale? si no tens manera de saber la temperatura del vi, què fots? aquí Perquè vinc jo a casa meva no tinc... Clar, és que això és una cosa que sempre diem, no, el vi blanc entre 6 i 8, el vi negre, no sé què, però dius, clar, com collons ho... Clar, d'allò, encara, no? vale. Clar, llavors, o sigui, la clau està que ara que començarà a fer calor, Sí. vale, que ja començaran a posar les temperatures i tal, si voleu beure vi negre, posar-lo a la nevera. Una estoneta. Tu el deixes allà 20 Una estoneta minutets. abans, 20 minutets. Vale, perquè sempre és Quan millor... comences a preparar el sopar Sí. i el poses a la nevera. Sí, és millor pecar que estigui una mica fred, perquè després Clar, ja ja es va agafant calenta. temperatura, Clar. que no pas que allò que estigui massa calent i diguis... Clar. Això no, Però no escolta, hi ha restaurants que el tenen allà, Sí. allà amb tota la temperatura... Totalment, és que això és el que volia dir, que sobretot de consumidor final, però també de restaurants, Clar, de perquè, restauració. On te'l tens, tu? perquè hi ha llocs... On te'l tens? No, jo el tinc a la nevera, una Per nevera de Clar. vins. Una nevera Perfecte, d'aquestes que regules la perfecte. temperatura. Això és el que hauríem de tenir tots a casa. Tots a Clar. casa. Dic, una Tots a bodegueta. casa. I sobretot que quan l'ampolla de vi està oberta, guardar-la a la nevera, o durant el passe tenir-la fora, però controlar les temperatures. Vale. Vaya feina. Vale. Vaya feina. Vale. Vale, anem pel segon. Llavors un altre, que quan obres una ampolla de suro, pum, el suro es trenca. Això Això passa. no vol dir que el vi estigui dolent. Lo d'enfonsar Vale. el suro cap a dins que faig jo no serveix. Sí, es pot fer. Ah, sí? O sigui, Vale. perquè clar, o Una sigui... marranada. No, espera, perquè clar, és que, o sigui, el suro és una matèria orgànica, no? Que la traiem de les alzines, és que allò, amb És el pas natural, del temps, és natural. totalment, doncs es pot anar degradant. I a vegades passa allò que obres l'ampolla i se't queda un culet. Llavors, pots fer dues opcions. Una, intentar-lo treure amb compte, amb el M'ha llevataps. Jo ja m'he enfadat aquí. Sí, Es jo pot també. fer. Jo ja m'he estic enfadat. Jo estic suant aquí, les mans em suen Vale. moltíssim. Si no el tires a dins i, bueno, pues, I el decantes? fas així. Sí. No pots veus? decantar-lo amb un colador? Sí, molt bé. Què et Vaya sembla? nivelón. Clar, perquè és que passa això a vegades, perquè tu agafes una ampolla de vi que potser té certa criança, perquè normalment són vins... no se't trenca el tap de suro d'un vi Clar, jove, clar. se't trenca el tap de suro d'un vi amanyada. Clar. Doncs a vegades s'esmicola. Llavors, no cal patir, vale? Et pots agafar un filtre de cafè o un colador petit, el decantes, com diu l'Andreu, Clar. i perfecte. Això t'ho fan als El que passa restaurants. és que el tot. decantador ocupa molt els armaris i l'utilitzes Ja. molt poc. Això és veritat. Això és una cosa Però va que... bé tenir-lo. És allò, sí, allò... Sí. Va bé tenir-lo. Va bé tenir-lo, sí. Sí. Va bé tenir-lo. Va I bé. n'hi ha, Una que inversió, estan, eh? n'hi ha que estan És bé una de preu. inversió. Sí, home. Jo vaig veure un dia un vídeo Sí? d'un lloc que estaven obrint un Vega Sicília d'aquests que val, no sé, 200.000 euros, i exemple? per no jugar-se-la amb això, feien no sé quina moguda que amb escalfor, amb una Sí. mena de Ah, sí. ferro roent, Sí. directament treien tot el Ho tallen, no? tot el Així. coll de l'ampolla. Plop. Clar, sí, Com això... deus haver arribat a aquest vídeo, també t'ho dic, mirant... No ho sé, no ho No, sé, a jo faig TikTok. molt escrol. A TikTok. Pues va Vale, bé. tercera. Vale, i tercera, que Tercera. un vi tèrbol, un vi que està així una mica tèrbol, no vol dir que sigui de mala qualitat. Vale. Vale? Què vol dir? Per tèrbol? Vale, sabeu el vino turbio, que ha fet Sí. molt Sí. de mal, perquè Sí. és un vi que no saps d'on ha sortit i val menys de 2 euros, és vale? allò, Bueno, ja té el seu públic, no? Però crec que això ha fet mal, llavors s'entén com a vegades si et serveixen un vi que està una mica tèrbol, dius, això està dolent. Doncs no, perquè clar, què passa? Que estem molt acostumats a prendre vins que siguin molt brillants, molt Sí. límpids, no? Molt nets, però ara hi ha com una nova corrent de gent que diu, ojo, jo no I vull naturals, intervenir tant... Bueno, sí, pot ser no tan natural. Un dia parlarem dels naturals, però és que no sé com afrontar-ho perquè és un jardí que... Potser tens res trucades, no, després? Vale. Bueno, però això del vi tèrbol, perquè què passa? Quan tu fas un vi pots clarificar-lo i després filtrar-lo. Però cada cop que fas això, que és un procés bàsicament com si el passessis per un colador, Sí. vale? És com que li estàs traient xitxa al vi. Ja. Vale? Com és Com el el caldo, com treure-li capes, vale. Com és el filtres, menys aromes, menys textura i menys gust. Vale? Llavors hi ha gent que diu, bueno, jo no vull filtrar tant i pot Vale. estar una mica
miqueta tèrbol, després hi ha altres extrems que ho deixen tal qual i allò és T'hi trobes potser cosetes, una eh? mica Aquests són els exagerat. naturals que dius, no? Hi ha de Aquests que tot, els hi queda no. un poço allà, que allò, mare de Déu. Hi ha de Sembla tot. Hi ha gent cafè, que fa sembla no, cafè. És un kefir Però hi ha perfecte. gent Sembla que cafè. natural i fa els fins nets i molt bé. O sigui, és que hi ha de tot, no es pot generalitzar. Vale. No es pot No, generalitzar. que fa naturals, però que, que que no estan els deixa tan filtrats, ja. bruts, Ja, no? Diguéssim. A mi em costen, I- però crec que és culpa meva. Vull dir que estic habituat a no veure els Sí, naturals. és que és un món. Costa molt. És un món. Ets com de suc de taronja colat, tu? Sí, home, clar. Però és molt interessant, o sigui, a nivell de viticultura i tot això, ara estic com escarbant una miqueta. Ja parlarem del vi natural. Vale, quarta va. Vale, va. Quarta va. Vi blanc pel peix, vi negre per la carn, sí. això està molt extès. Ja. I què? Es pot agafar amb pinces, Ep. no? Perquè, clar, tenim diferents tipus de carn. No és el mateix un xuletón que potser un pollastre a baixa temperatura o una coseta més fineta, no? Que Ja, potser, una- si li fots un vi negre molt potent, no quedarà bé. En canvi, per exemple, també pots agafar una peça de tonyina, que és un peix Clar. més Fort, xitxa, i clar. potser t'hi quedarà bé també amb un vi negre. Llavors, això, del vi blanc pel peix, vi negre per la carn, no acaba de ser del tot així. No és 100% Vale? així. A mi un dia em van Open dir, your mind. prova un bon pernil amb un bo vi blanc, Sí. i escolta, m'ha canviat la vida, Ah, sí? Com un espumós Sí? també queda molt bé. Sí. Provarem. Sí, molt millor, El pernil, si et gastes Que neteja 50 la euros al boca, quilo o 100 euros al quilo amb un pernil, no te'l beguis amb un vi negre. Bueno, fes En el que sèrio vulguis. m'esteu dient això? Fes el que M'esteu- vulguis, però... M'esteu De rebentant veritat que ho vaig provar, No, ho haurem de provar, Sí, Joel. canvi de Jo vida, tenia canvi de vida, associat canvi de vida. el pernil bo ibèric, el tenia associat. Igual Clar, que perquè els sempre ens ho han formatges. dit. Els formatges amb vi blanc també millor que amb negres. A no ser que siguin formatges molt forts. Però perquè No. competeixen, o què? És com que... Sí, competeixen. Amb el maridatge en el teu menú, Sí. surts borratxo? No, és que a mi em passa. És una molt bona No, pregunta. diré alguna cosa. No, és que és veritat, no és veritat. Jo Sí, crec és que veritat, no, sí, és veritat. crec que no, perquè... Segur, eh? Bueno, a veure, depèn de què aguantis tu, no? El que aguanto jo. Però, clar... Cada dissabte ho posa a prova. No, home, per favor. No, però, per exemple, sí que és veritat que és menjar. I al final, quan tu estàs fent un maridatge, òbviament tu t'acabes la copa si vols, però a vegades no. Vull dir, a vegades molts cops el maridatge s'utilitza... Bueno, corregeix-me si ja tenim aquí una professional, però també serveix molt per netejar la boca o a vegades per controlar els aromes, no? Que els mateixos es desprèn del plat. A vegades no és tant com dir, no, doncs vaig a veure aquí... I has d'acabar-se el que més el agrada. Sap greu deixar coses a la copa. Jo me les acabo Tu te les acabes. totes. També No, diré jo que jo penso- quan mai també me les acabo. Jo home. Però vull Si has dir, pagat allà al maridatge... Però que no passa res, per sortir, vull dir, surts una mica content Sí. del teu restaurant. amb el degustació el més probable és que sí. Hi ha Que gent sí. que no, hi ha Hem gent d'anar, que, hi ha hem gent que d'anar. després em demana encara més Més. beguda. Vi dolç. Vull dir, això cadascú O suposo sigui, fas que... el maridatge amb els plats. Fas els maridatges, exacte, fas el maridatge als plats, i a Que vegades la guai. gent no, després no, un gin tònic o tal, i jo penso, jo estaria de cantó, no? Però, Ja. però aquí cada un, que jo què sé. Vindrem a veure't. Tanquem ampolles de vi i obrim la carpeta recomanació cultural. Cultura pop. Com a escriptor mediàtic, avui l'Andreu ens havia de fer la recomanació cultural, ara que està dins del món dels llibres. Quina possibilitat hi ha que us convidin als Premis Planeta? Zero. Zero, i si hi anéssim, ens ho menjaríem tot. El sopar dels Premis Planeta jo crec que ha de ser la vostra missió. Hòstia, no. Premis Planeta. A Ni de posar-vos conya. allà, Sí, fer-vos ja, una foto allà amb els escriptors. No passarà. No hi pintem res allà. Què, Bueno, en realitat no porto jo, recomanaré portes tu. Recomanaré jo Què hi ha, el què hi llibre. ha? És un llibre que segurament us sona perquè no és cap novetat editorial. Cal reivindicar que no cal que tot sigui Novetats, última hora, clar. llibres d'última hora. Estic parlant del llibre Aliment, de Martí Sales, publicat amb Club Editor. Jo crec que Martí t'agradaria. Sales és el cantant del Surfing Seals, no? Sí. Exacte. És segurament, t'haig de dir, una de les persones que em cau millor d'aquesta ciutat perquè veure'l em relaxa. Hem d'aprendre tots d'ells. És aquesta persona que a mi m'agrada dir que han vingut a la vida una mica a gaudir. Tu el veus? Saps que desprèn Sí, gaudimenta? sí que desprèn gaudimenta, sí. És poeta, músic, escriptor, traductor i a més en sap molt de bon menjar. L'hem vist damunt dels escenaris, com deia el Joel, amb Surfing Seals. Ha traduït al català autores com Vivian Gornick o Patti Smith. Té el podcast de fans de l'Alcover Moy, que sempre el reivindico perquè convida gent a parlar de lletres de cançons. Que guapo. I és molt maco com barreja escriptura amb música. I Aliment és un llibre que funciona com a diccionari i en realitat està ple de contes, diàlegs, poemes, cròniques i tot va de menjar, de cuina i d'aliments. Com es diu? Aliment. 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 Us agradarà molt, en sèrio. A més, fa més. un ús exquisit del català. És que escriu molt bé, el Sales. Escriu molt bé. Estàs enamorada?
No. No. No, vale, no. Del Sales no. Del Sales no. Vale. Sort que ho hem afegit, Una mica, sí. No, compreu-vos aquell llibre, Sí, perquè a més és perfecte, és per qui aprecia bon menjar i bona escriptura. I bona lectura, vale. Passem ja a la part finalíssima del No, perquè és el que més m'agrada anar. És el que més m'agrada anar. No m'ho demanis a mi el primer, que jo encara No, No, jo. Però explica una miqueta de Terrassa Fan Martínez. dels millors arrossos de Barcelona i tenen Ets una... agafar menú d'arròs, tu? És Que tu vas que no hagis de decidir gaires coses. No, però és que tenen una cosa que crec que només tenen ells a Barcelona, o potser algun restaurant més, ara imagina't que penso, que és el forn per ficar paelles grosses. Ah, sí que ho tenen allò, sí. Sí, per acabar els últims 2-3 minuts la paella al forn. Llavors és un forn especial per ficar paelles, que és Sí que ho tenen, ens ho van ensenyar. molt ample i després és molt baixet. I feu arrossos. Es pot menjar altres coses, que també són... I vistes maques, Vistes molt maques des de Montjuïc. Se'm va ocórrer a mi preguntar a Twitter un dia quina diríeu que és la millor terrassa per estar al sol a Barcelona. Ui. I escolta, tu semblava que la gent li hagués demanat el número del compte corrent, perquè estava tothom, a tu t'ho diré. I jo, bueno, perdoneu, És el gran secret, Com d'aquí dels a Barcelona. bolets, Sí, com dels bolets. escolta, a tu t'ho diré, jo, perdona, tenim un podcast recomanant tot el sant dia i la gent calladeta. Escolta, però jo recomanaré igual. Quin? Sota del Parc del Carmel, Vale. hi ha el Delicias, a tu t'encantarà, perquè és un restaurant amb una gran Delicias. terrassa, amb unes racions increïbles de morro, orella, croqueta, xocos, popa a la gallega, però a més, racions importants. Contundent. Bon preu, i les braves són boníssimes, que això per mi marca una mica la diferència, Vale. i està a prop del Parkway. Això sí, no li digueu a ningú turista, ni guiri, Cap. al Delicias. Espero que aquest podcast no l'escoltin els guiris. No. Que no vagin, sisplau, aquella terrassa ha de ser nostra. A vegades hi ha guiris, Pues, que estan perduts, que baixen del Parkway i no saben per on... el seguim guiant cap a més avall, que no parin. Intentem que el no Riqui parin. no enviï aquest podcast Sí, no. cap a... To London, no. cap a Anglaterra. Vas de res. En tens algun? Tu t'ha vingut algun element allò de dir, mira... Bueno, a mi m'agrada molt Vaig apuntar. el del Garraf, el de la cúpula. La cúpula. Molt bé, molt bé. Aquest molt m'agrada bé. molt, la veritat, Molt amb bé. totes les vistes a la platja, Molt maco. fantàstic. Sí, Millor a la per platja. dinar. Millor per dinar? A mi, jo he anat per dinar i m'ha enamorat. Vale. Millor per dinar. Sopar, penso que, home, a l'estiu, doncs molt bé, perquè estàs fresquito, però no veus. No veus. No. No veus. En ve baixa. No veus en ve baixa. Tu, Joel o Marta, teniu algun al cap? S'ha quedat atrapats, Jo és que... Soc fatal. Jo no, ara mateix no em ve al cap un lloc que diguis, hòstia, si jala de puta mare... És que és molt I a la difícil vegada- combinar les dues Ja. coses. Si A vols- veure, però la Costa Brava està Sí, plena si de vols llocs... sortim on- de Barcelona, Vull dir, o de No, Barcelona. però hi ha una terrassa que no hi jales de puta mare, perquè de fet crec que l'última vegada que hi vaig anar encara mantenien la idea de que només tenien un plat, o sigui, només tenien com dues opcions, era pollastre a la brasa o botifarra a la brasa, Bueno, però si és bo. amb amanida i no sé què, i és al Montjuïc... La caseta del migdia. La caseta del migdia, hi ha La caseta del tenen migdia. unes vistes que flipes, hi ha Vale. tot de taules allà de fusta, allò, és una esplanada molt gran, Vale. que hi ha com una caseta allà, i llavors tenen una mica de barbacoa Molt bé i... per aniversaris, va, aquest dia. Sí, vas allà... I són bones vistes, Et foten, doncs jo què sé, una petxuga de pollastre a la brasa, amb una mica d'amanida i una panotxa de blat de t'agrada moro això, i a tomar pel cul. Però Però el lloc és guai. restaurants amb poc plat no és mala idea, No. Perquè Bar La No. Plata, que només fan el pescadito així, escolta, si t'has de concentrar en una cosa i la fas Sí. bé, endavant. Però Molt a favor. aquell lloc concretament Ja, no no seria- vas a Però bona degustar- terrassa, és veritat. Sí, Bona una molt bona terrassa. terrassa. Bueno, mira, jo diré, atenció. o sigui, no és un lloc concret, però sí que reivindicar els cellers com per wine bar, que hi ha molts cellers que tenen terrasseta Ah, i pots sí? fer una copeta. Quin, que per tenen tots els exemple? per- Quin? Per exemple, Cava Berta,
Tens Torres, que també té un jardí allà superxulo, amb el restaurant i copa, pots fer les copes dels vins, què més? Cava Verdier, també és un celler molt petitonet, que també pots anar a fer una copeta i menjar alguna cosa. Bueno, ho apuntem. Has tirat cap a casa? Sí, està molt bé. O recomana un restaurant de Granollers o recomana un celler. La Marta, està molt bé. Clar que sí, escolta. Joel, s'ha acabat. Has acabat ja? Hem arribat ja al temps... Doncs molt bé, perquè he agafat una gana, tio. Has agafat gana, Escolta, però ens hem d'emplaçar ara a veure'ns tots junts. Bueno, ella estarà treballant allà, però farem, el Time to Eat Fest ens hem de veure allà. Anem al Valor. Anirem a primer valor? Primer valor? Sí, primer valor, perquè i després, això anirem ja. el 20 i 21 de maig, què hi ha, Joel? El Watchy Fest aquest de Time Out. El Time to Eat Fest. Si li vols, li podem dir Watchu Fest. Joel, moltíssimes gràcies per... A vosaltres, hòstia. Per venir. Lena, moltíssimes gràcies per venir. Vindrem a fer maridatge. Ho farem tot. I el menú migdia també. Molt bé, doncs allà estaré. Moltíssimes gràcies per venir. A vosaltres per tenir-me. Ens veiem a l'antiga fàbrica d'Am. Perfecte. Marta, moltíssimes gràcies. No sabem més si hi haurà vins, ara que ho hem dit, el Time to Eat Fest. Segur que sí. Vins! Sí, hi haurà vins, perquè si no la Marta ja... L'any passat n'hi havia. Sí, home, tu ets la Marta anant només a un lloc que hi ha cervesa. Bueno, li agafa alguna cosa. Marta, moltíssimes gràcies. Bueno, Andrea. Un plaer, escriptor. Cada dia m'agrada més fer aquest programa amb tu, hòstia. Però bueno, escolta'm, ens veiem a l'episodi que ve, que ja estarem al juny. Ja estarem al juny, quasi Sant Joan. Ens veiem. Adéu-siau, que vagi bé. La Cullerada, el podcast gastronòmic de Time Out que surt el primer dimecres de cada mes. Segueix l'Instagram i el TikTok de Time Out i Exprem Barcelona fins a l'última gota.